Actualment estic treballant 3 distints repertoris. Un anomenat Xip-Xap, com t'he contat, en el qual estic emprant tots aquells contes i rondalles, embarbussaments i històries que des de l'any que vaig començar, fa 23 anys, he anat utilitzant, he anat emprant. El segon repertori és uno de poesia. Jo soc també rapsodi i és d'iniciació a la poesia i s'anomena Una cistella de pomes, en el qual tinc un repertori específic amb projeccions per a infantil i plurifamiliar, un altre repertori específic amb projeccions per a primers cursos de primària i un tercer repertori amb projeccions per a últims cursos de primària. Iniciació a la poesia en valencià. I el tercer repertori és sobre la violència masclista, en el qual tinc 2. Uno, que el titule A, la meva amiga A, que està dedicat als infants més menuts i al públic familiar, i un altre que l'anomena La por, que és específic per a adolescents i adults. Avui he decidit fer-vos la lectura. Jo sempre, quan faig un poema, li dono vida a l'autor a partir de la lectura dramatitzada. Vaig a fer-vos la lectura dramatitzada d'un poema que se titula I tu, sos tu, el diluvi. Seràs aquella cosa que vols ser. Seràs les 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent i tu, sols tu, faràs vibrar 5 continents. Emancipada de qualsevol dolor, vas a eixir amb alegria de qui no té por, de qui sap que el demà serà millor. Seràs aquella que vols ser. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent i tu, sos tu, faràs vibrar 5 continents. Alliberada a qualsevol espai, no deixaràs que ningú t'ature mai. Seràs l'estel que guiarà, seràs l'estel que guiarà la llibertat. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent i tu, sos tu, faràs vibrar 5 continents. Ets la forta tempesta d'abril, un oasi amar per als teus enemics. Eres la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amar per als teus enemics, l'escuma que brilla a la nit. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel, seràs un puny alçat al vent i tu, sos tu, faràs vibrar 5 continents.